Ailín estudia a Burjassot per a ser bioquímica. D'arrels balcàniques, avui ens porta a Burjassot per a taula una recepta búlgara típica de les festes de Nadal, una pànitsa d'espinacs i formatge. Jo soc Ailín i visc a Burjassot perquè estudio a la universitat. I avui vaig a fer una recepta que és búlgara i és molt tradicional. I s'anomena pànitsa, és com molt típica. Tenim iogurt, però després tenim un formatge que és com molt específic i molt típic i és formatge búlgar. El primer que anem a fer va ser com matxacar-ho perquè es queda com en trossets xicotet. En búlgar el formatge es diu sirene. Me vaig sorprendre molt pel fet que sols n'hi havia una paraula per al formatge, però si tenim 4 ous, posem 4 iogurts. Anem a posar els ous amb el iogurt. Vaig néixer a Xipre, en la part de Turquia. I després me'n vaig anar a Bulgària, perquè la meva família és d'allí, i no sé com, ma mare va acabar així, a València. I des que tinc 6 anys estic visquent així. M'agrada molt València, de fet. Normalment es mescla el iogurt i els ous perquè d'aquesta manera, una vegada estiga dins de la pànitsa, el que fa és que l'aigua del iogurt s'evapora i aleshores tot es pot cuinar com molt bé per dins. Ara anem a posar els espinacs amb el iogurt, amb la mescla de iogurt i d'ous. Si queda molt de mescla no és ningú problema perquè podem utilitzar-la per fer com pastissets, com empanades. És una pasta molt fina, però que jo, per exemple, no he trobat als supermercats d'ací. Són més fines que una fulla de paper normal i són molt delicades, per això s'ha de tindre molt de compte quan les estàs manipulant. Una cosa típica que es fa a Bulgària en Nadal és posar uns desitjos dins de la pànitsa de manera aleatòria perquè la persona que està menjant la pànitsa tinga com una sorpresa. Aleshores tu quan estàs menjant, de repent trobes com un paperet que està cobert de paper d'albal i l'obris i mires que és com un desig. Normalment és amor, casa, cotxe, apartament, llibertat, amistat. Allò que diu la tradició és que el que toque és com el que vas a tindre l'any que està venint. I és una cosa típica que es fa en molts països, no sols en Bulgària. L'alfabet ciríl·lic és com molt diferent al llatí, perquè les lletres que s'utilitzen són totalment diferents. La massa que s'utilitza és com una massa molt especial, és molt fina, hiperfina, de fet. És menys grossa que una fulla de paper. Anem a utilitzar la mantega per posar una base en cada una de les fulles. Aquest plat és típic de Nadal, però no sols de Nadal, sinó també de la nit de Cap d'Any. El que estem fent ara és posar la mantega que ja està quasi líquida, està perfecta. El que volem aconseguir és que tinga textura i com cremositat per la mantega i per el iogurt. Quan més mantega, millor. Així és com pensen els búlgars. Ara el que anem a fer és posar la mescla d'ous i de iogurt i també d'espinacs per tota la capa. Uns trossos de formatge. Com una lasanya, però de l'est. El mateix procediment fent cada una de les capes. Després de plenar totes les capes, el que anem a fer és posar-lo al forn tot i esperar com uns 30 minuts perquè es dore i es cuine molt bé. Anem a posar un dels desitjos que hem plegat abans. Al posar l'ou, el que fa és que ho deixa tot molt doraet i ho embellís tot. Ara que ja tenim l'última capa feta i ja està com tota la pànitsa muntada, la posem al forn i l'hem posat a 180 graus.
Com ens ha sobrat un poc de pasta de full, el que estem fent és com un invent en el que estem posant tota la massa que ens sobra a que es dore. Ja han passat els 30 minuts i ja veiem com està la part de dalt dorada, o sigui que anem a treure-la. Ja tenim la banitza feta i espero que us hagi agradat aquesta recepta i que la proveu perquè és molt fàcil de fer i queda deliciosa. Bon profit i de bon apetit! Aileen ens ha transportat a les tradicions de l'est d'Europa amb aquesta recepta estrella de la cuina búlgara. Un grapat de desitjos positius envoltats en pasta de full ens esperen per a l'any vinent.